Sembla que la indústria musical dels Països Catalans està vivint un moment molt dolç. Des de fa un parell d'anys hem anat veient com nous noms s'obrien pas i en poc temps ocupaven els espais que anaven deixant els altres ja més consagrats. I això sembla que és una roda que no s'atura. Assedegats com estem d'estructures d'estat i referents en la nostra llengua, tothom s'agafa a aquestes estrelles com si fossin déus de l'Olimp, generant altes dosis de pressió, responsabilitat o fins i tot manca de crítica real. Avui ens preguntem com es viu aquest boom de l'escena musical catalana des de dins i és realment un moment tan dolç com sembla des de fora. Hi ha espai perquè puguin coexistir tots aquests grups i sobretot perquè puguin permetre's dedicar-se a la música. Quin paper hi tenen els productors, els grans segells, els festivals i les sales de concerts? Per fer-ho ens acompanyen en Quim Carandell, cantant, lletrista i guitarrista de Ludwig Band, i la Valèria Saurí, el nom que hi ha darrere del projecte Venus. Com esteu, nois? Com esteu? Hola, bona. Super, molt bé. Gràcies per venir. A vosaltres. I abans de tocar os, sorpreseta, això no us hem avisat, però us passem revista amb un petit test d'actualitat que no és obligatori que contesteu correctament. D'acord. És bàsicament, aneu contestant, primer comences tu, si no la saps, fem rebot. Vale. Sort del rebot de l'equip. D'acord, vale. Fem la primera pregunta. Venus, quin polèmic premi va rebre l'any passat el cantautor Joan Manel Serrat? Polèmic. Sí. El van criticar, el van insultar, li van dir de tot, un altre cop traïdor, després d'haver-li dit ja durant 30 anys. Hòstia, doncs ni idea. Ho hauria de saber, però no ho sé. Tu No ho sé, saps? actualitat fa un any trobo que no tal, eh? Jo diria Creu de Sant Jordi. Premi Princesa d'Astúries. Clar, és veritat! clar. El mític premi. Molt bé. La reialesa. Però podria haver sigut, exactament. Rigorosa actualitat. Com es diu el nou disc dels maresmencs The Tallets? I tant. Em toca a mi, no? Sí. Cafè pels més cafeteros. Sí, home, aquesta també la sabia. Aquesta, després en Ai, parlarem. estan tocant les difícils a la Valèria, quin greu. A veure, No hem regulat, pensat així, noies. intercalat. Canviarem l'ordre. Quim, un altre cop tu. Quin Vinga. any es va estrenar l'antic Canet Rock? El 74. Rebot. L'antic, És 82. Estàvem a prop, estàvem molt a prop, del 74. Vale, toca. L'autoria. Al 75. Molt bé! Sí, molt bé, molt Una bé. mica- O sigui, ho has dit així com per atzar, eh? Quasi que Woodstock, Sabia Tenien que unes tal. nocions. Sí. Vale, doncs, Valèria, quin actor dona vida a Bob Dylan a la recent pel·lícula biogràfica A Complete Unknown? És guai, la pel·li. A mi m'agrada. Sí? Ara us volia preguntar si us havia agradat o no. Sí. A mi, o sigui, em dona com a context històric, està guai. El Timothée Chalamet. Bechamel. Chamel. Molt bé. A tu et va agradar, Quim? No l'he vista. Vam quedar amb el meu germà que no hi aniríem i el Gabri va anar el segon dia després de que l'estrenessin. Jo de moment encara em Jo l'he vist des de mantinc. casa. Quin I traïdor. està bé. Sí, És que em fa mandra. No m'agrada, ell no m'agrada i... La i cosa de Hollywood, també. I vaig veure els com es diuen, els resumets i no em... Bef. Ho deixarem a l'elecció del Jo no l'he públic. vista, jo no l'he vista. No l'has vist? No. Vale, següent pregunta. Quants anys té Guillermina Motta? Primer la pregunta seria viva o morta, no? Perquè jo crec que... Tornaré a apostar pel mateix número d'abans, 74. Rebot. 79. Podeu pujar una mica més, encara. Més encara? Sí, sí, Ah, sí. jo la feia més jove. Hòstia, no ho sé. 80 pocs, 83. Molt bé, clavada. Exacte, 83. Felicitats. Jo la feia més jove. Vale. Jo, la veritat és conserva que bé, pensava potser. que era morta abans de fer la pregunta. Jo Jo tampoc sé també. quina cara fa, Guillermina morta. Mira, Terrible, mare meva. Comencem Em pau bé. hauries d'haver descansar. respost això directament, sense dir una xifra. I última pregunta. Quin dels següents noms catalans no és cap dels noms reals dels integrants de la Pound Gang? Mateu, Guiu, Arnau, Guillem, Ramon, Jan o Didac? N'hi Hi ha ha un un que infiltrat. no forma part de la Pound Quin és Gang. el penúltim que has dit? Didac. No, No, el Jan. penúltim. Ah, Els Arnau. repetim. Arnau. Arnau, és Arnau. És correcte. Era difícil Uau, aquesta, no us eh? flipa que tota la Pound Gang tingui noms d'origen medieval català? Bueno, semblen els fills de la Sílvia Oriols. O sigui, Bueno, són d'espolla. Faltava un guifrer per allà i ho És devia. fortíssim. Sí, sí. Molt bé, doncs i amb això donem pas a la tertúlia. Primera pregunta, fàcil. Us dediqueu professionalment a la música? I si és així, quan heu tardat en aconseguir-ho? Bueno, és un tema això de dedicar-se professionalment. Vull dir que crec que no és un interruptor encès o un interruptor apagat, hi ha una gamma intermitja.
suposo que tots en algun moment hem de malviure i jo ara no malvisc. Jo puc donar una mica més de cronologia més concreta perquè és quan vaig deixar una feina que intercalava vàries. Hi havia un moment que em tenia 4, et diré. Ara estic amb la música des del juny, o sigui, ara farà un any, d'aquí poc. Però sí que de tant en tant, si hi ha algun curro de cinema... Jo al final vaig estudiar cinema i quan em surt algun curro que em ve de gust fer i que em puc permetre per dates, l'agafo. També perquè em va molt bé també descentralitzar... O sigui, sortir un moment del focus m'agrada i que al final també és una passió també meva, llavors... O sigui que podria dir que la música, això des del juny, però he anat intercalant amb feines de producció i coses de lo meu altre. Bueno, el que és que vosaltres a priori teniu 2 projectes molt diferents, no? O sigui, la Ludwig és una boyband de rock, amplis i guitarres, i Venus més un projecte entre l'indie, el pop i l'electrònica. He llegit que així es ven, potser. Però el cas és que tots 2 heu de fer gira per Catalunya, per pobles, per sales, etc. Com adapteu la proposta que teniu al lloc on aneu? Hi ha una diferència entre quan aneu, per exemple, a una ciutat on potser la teva música estaria més associada a un perfil més cosmopolita, de certa manera, o potser les cançons de la Ludwig enganxen més a la gent de poble? No és així? Com us sentiu amb això? Bueno, jo sóc molt més urbanita que tu. En el fons, sí. I en canvi la música potser està a l'inrevés associada, no? Sí. Nosaltres no ens podem adaptar gaire perquè sempre hem d'anar-hi tots, perquè si no ens discutiríem i no ens volem discutir. I sí que ens adaptem més amb això que dèieu també de, bueno, no sempre estàs tocant pel mateix públic, no és el mateix tocar a les 12 del migdia que tocar a les 12 de la nit, i fins i tot no és el mateix tocar a les 12 de la nit que a les 2 de la nit, perquè de sobte amb només 2 hores de marge canvien moltes coses. Aleshores, fent com un espectacle en viu i per una gent que tal, doncs has de canviar una mica i adaptar-te una mica a lo que la gent et demana. I això sí que és una cosa que hem d'anar fent. Però bueno, és emocionant perquè si sempre féssim el mateix doncs hi hauria menys repte. I quan us ha sorprès més el públic? Us recordeu alguna ocasió de dir, ostres, aquest dia vaig anar a aquell lloc i potser no era el meu fandom normal que ve normalment als meus concerts i... Jo m'he portat moltes sorpreses molt bones quan toquem a Llobregat cap a baix, perquè costa molt més. La Catalunya Cookie, aquesta que va de Llobregat cap amunt i agafa només les millors comarques de la província de Barcelona i les de Girona. La Catalunya vella. La Catalunya Cookie, la Catalunya Capital Banyoles, doncs... Clar, bueno, està molt bé que ho senti la gent d'Òmnium, això, perquè alguna cosa hi hauria de fer. Sí, no? Sí. Tira-li. Bueno, al final són responsables, això també, i es nota molt, bueno, no sé si ho notes tu, però hi ha molts més concerts i moltes més dates sempre a la Catalunya Vella, com si diguéssim que a la Catalunya Nova, i això és així. Tots els festivals pijos de Catalunya, no tots, perquè hi ha el del Tarraco Arena, però els altres tots estan cap amunt. I llavors sempre que toquem a baix, que encara estem una mica com de primeres veces, quan anem a tocar a Reus, per exemple, o no sé què, que anem a una sala no sé què i pensem qui vindrà aquí si no hem tocat mai, i aleshores aquí sempre em fa molta il·lusió aquests llocs. I l'altre dia vam tocar a Reus i va ser una passada i va estar molt bé. I ens sorprèn positivament això. Doncs justament tenim un tall d'una músic de la Catalunya Nova, de la Catalunya no cookie del sud, que té una opinió que ens agradaria compartir amb vosaltres, aviam què en penseu. Molt bé. L'error més gran que estem fent com a país és entendre que el model cultural que apliquem i que, per tant, estem perpetrant és aquest, no? És a dir, no, la cultura, la música en directe, no és només aquests grups que ho peten. La cultura d'aquest país, la música d'aquest país s'aguanta gràcies a propostes petites i mitjanes que decideixen anar a la Font del Vals, no? Cobrar potser 500-600 euros o menys, ficar 100 persones aquell dia i la setmana següent anar-se'n a Solsona, no? A l'Sputnik, omplir l'Sputnik amb 50 persones, i la setmana següent se'n van a la Cotton de Lleida. I al final, la realitat musical d'aquest país, la realitat professional musical d'aquest país, és aquesta. És a dir, no és la dels 3, 4, 5, 10 que estan especulant amb els seus catxets i que estan omplint espais mediàtics. Aquesta és la realitat d'uns pocs privilegiats. I l'error del nostre país és llegir
que l'escena musical del nostre país és aquesta, quan és una altra, no? Per tant, si l'anem destruint aquesta escena, que és la que és més representativa de l'escena musical catalana, si l'anem destruint, li anem retirant ajudes, anem retirant espais, i cada cop li posem més difícils als grups de música, als cantautors, no? De petit format, de mitjà format, estem anant en contra de la cultura que es fa en català en aquest país. Dures declaracions de Sex Freixes al podcast de La Font. Què en pensem? Heu fet molt cas amb el cap? Algun matís? Alguna cosa que vulgueu comentar? Bueno, al final, o sigui, només diu veritats, #veritats. Bueno, les Sex Freixes, al final també es polititza molt i crec que és superguai. Crec que, o sigui, al final també, o sigui, el nivell de xifres és que és veritat el que diu, que és molt més representatiu parlar de les persones que no omplen espais supermediàtics a la de, o sigui, superfàcil o, bueno, que sí, que tothom, o sigui, fer bolos batalleros al final és una part superimportant del nostre projecte, jo crec. I que sense fer aquests bolos inclús no podrien finançar el nostre projecte. O sigui, si jo només fes els bolos que tenen o sigui, una visibilitat mediàtica, no podria viure de la música. Per tant, és molt important també recordar-nos què ens dona de menjar i què no, també. No, és que això, a més, la gent que no som de la indústria no ho sabem. Vull dir, clar, jo m'he sorprès quan els dos heu dit que sí que us dedicàveu, bueno, que vivíeu de la música, perquè em pensava que no. O sigui, pensava que realment només es podia dedicar a la música en aquest país la gent que fa caps de cartell de festivals mainstream, i amb això no hi comptes, amb que aneu a tocar sales que us contracten. Clar, és veritat, està molt ben parlat. Jo sí que voldria fer algun matís. Jo crec que no s'ha de posar... No hem de criminalitzar qui no té culpa. És a dir, en algun moment he vist com una mica de retintilint amb els 3 o 4 grups que ho peten, i trobo que ells no tenen cap culpa perquè està bé. Però que no estava culpant. No, però m'agradaria com treure'ls... Si algú pot haver entès que els Oques Grasses tenen alguna culpa d'això, jo diria que no. I fins i tot tampoc posaria en això el teu mànager o el president de la Fònica o altres grans noms demonitzats de la indústria, perquè al final això és el que és i el que volem que sigui, una indústria. Si no li diríem el cau. I això no és el cau, no? Hem vingut aquí a treballar i que hi hagi gent que cobri millor que nosaltres i que li vagi millor que nosaltres és una cosa que està bé, perquè vol dir que la nostra qualitat de vida encara pot millorar. Pot millorar, sí. Que això està bé. Aleshores, el problema d'això crec que està en un altre lloc i té molt a veure amb que hi hagi 40 festivals a Girona i una a Tarragona, torno a lo mateix, i una mica amb qui està gastant els diners i en què els està gastant, no? Oques Grasses que demani un catxet que espanta de veure perquè no acaben els zeros en el paper, pues està bé perquè ho poden fer, el problema és qui els hi paga. Com es decideix un catxet? Bueno, és Quan tu vas a Òmnium i et diuen quan va el teu podcast? I entenc que tu com a grup pots dir ara us puc cobraré això i si la gent m'ho paga, doncs vaig pujant i vaig cobrant això. Clar, t'ho inventes, no, una mica? Bueno, jo m'ho invento. De primer és saber, o sigui, primer de tot, pues, fer un pressupost de la infraestructura que portes i del que t'ha costat. Però fer bàsicament... O sigui, sense parlar d'Oques Grasses, ara parlem més de potser el que... Sí, en general, no? Vosaltres també com ho decidiu? Bé, al final això, pues, cobrir gastos, que quedi tothom ben pagat, és una prioritat que tinc, que tothom se senti a gust, i llavors decidir, vale, doncs ara aquest any vull introduir il·luminació, vale, doncs haurà de venir un tècnic de llums. Un tècnic de llums que inclou també tenir una memòria de llums fetes, que això val 2.000 euros, 3.000 euros per una memòria de llums abans. Després que vingui l'estiri, el tècnic de so també cobra X diners, si has de fer un stage previ, tot això t'ho avancen o ho has de pagar tu, però després has de pensar que té una devolució que s'anirà tornant amb el retorn dels bolos que vagis fent. Llavors totes aquestes coses jo crec que les vas incloent, no, en una llista per ser una mica més organitzada, i llavors a partir d'aquí dius, vale, això mínim ho he de cobrar. Ara, què més a part puc cobrar? O sigui, fins a on estan disposats a pagar-me, perquè tot i l'altre són guanys, no? Llavors, no sé, jo crec que sempre vols portar un coixí, però si algú que es pot permetre un coixí més gran, doncs entenc que ho puguin i ho vulguin fer, també. I hi ha marge, no? Entenc,
per exemple, si us volen contractar des de potser una festa major d'un poble de la Catalunya Nova que us fa gràcia i que potser tenen un pressupost més baix, vosaltres aquí entreu d'alguna manera o es fa el filtre a través de management i... Bueno, això depèn, no? És a dir, hi ha concerts que et fa il·lusió fer o que necessites fer, aleshores estàs disposat a baixar-te el catxet. El problema de fer concerts per sota és a dir, no tenint en compte ni el preu de cost que deies, com si diguéssim, és que perds diners i a més t'estàs desvaloritzant i vindrà l'altre i et dirà com és que a fulanito li vas cobrar això i a mi em demanes una altra cosa. Vull dir que t'has de mantenir una mica fidel. De totes maneres, també és veritat que cada concert és diferent i tampoc es pot mirar pel concert, no has de mirar com tots els concerts que faràs a l'any, totes les coses que et cobraràs i després fer uns números. La gira aquesta dels Sex Freixes, que està superbé, que l'hem fet aquest hivern amb la Ludwig més o menys, a dir, tots els llocs on hem tocat més o menys, anàvem així que és tal, però bueno, ho fas, almenys estàs tocant, t'ho estàs passant bé, no estàs cobrant el que vols cobrar, ni molt menys, però bueno, això no és decidir un catxet, vull dir, perquè aquestes sales cobres les entrades que vens i aleshores no hi ha catxet que valga. Com decideixes el catxet? No decideixes tu, la gent decideix si ve o no ve, i paga o no paga, i aleshores tu després, pues tal, i tu fas com pots. Llavors, allò que comentàvem abans de la gent que està disposada a pagar tots aquests catxets amb tants zeros, que generalment són festivals, si no m'equivoco, ara mateix... Ajuntaments també? Sí. De fet, qui et paga millor és començar a tocar una festa major d'un ajuntament. O sigui, és quan cobres més. Clar, llavors el que potser perjudica és més a les alternatives i a les festes majors populars que evidentment no tenen aquests pressupostos i que per tant potser el que abans sí que hi podien aspirar a que portar grups que eren en aquell moment més populars, ara mateix estem en una altra lliga, o sigui, s'està portant un altre tipus d'artista. Jo sobre això m'agradaria, però, dir que he notat una deriva aquí a Barcelona almenys, amb això de les festes populars que dius, i és que hi ha hagut com també un desinterès per part de la gent per portar música en directe. Vull dir que lo del DJ i Spotify fa molts anys que arrasa a Barcelona i sí que és veritat que els catxets són més baratos perquè igual el DJ i Spotify no cobra res, ara se'ls comença a pagar una mica, però els grups de música en viu a Barcelona de gent que té el grup de l'institut o que té el grup de gent jove no sé què, doncs igual cobren 300 o 400 euros, que és una cosa que aquestes festes ho poden pagar, i jo crec que hi ha també com una cosa de que ningú ha volgut apostar gaire per això. Han dit Vaya Marrón i ja està, no? Fem una Vaya cosa. Marrón Perquè és una infraestructura molt més xunga, és molt més xungo haver de portar tot un backline que et permeti enxufar tot un directe. En canvi, si pots tenir algú que animarà la gent, o sigui, al final l'únic que volen, o sigui, el problema d'això és que l'oci només es veu com una festivitat. Jo crec que és on crec que hi ha el problema, també. Abans estàvem parlant de gires, d'infraestructures i tal. Consta que el 29 de maig hi ha un concert a la Ludwig, a l'Apolo, i presenteu un nou directe. També es diu que serà l'últim concert de la gira de sales, no? O sigui, l'última sala de la gira de sales. Sí. Volíem que ens expliquéssiu una mica si hi ha una voluntat de reivindicar una mica el paper de les sales, també 29 de maig, moment de l'auge dels festivals, macrofestivals a Catalunya. Quin paper hi té això, fer un concert en aquell moment a l'Apolo? I, bueno, comença aquí, després et pregunto una altra cosa. Vale. Això està molt bé perquè va ser l'idea de l'Arnau, del nostre manager. L'any passat vam tocar a Barcelona també per aquestes dates, una mica abans, però també vam buscar que caigués entre el Cruïlla i el Primavera. Vam fer la Paloma i va anar molt bé, pensàvem, igual ningú compra l'entrada perquè tothom s'estarà gastant els quartos amb els festivals aquests i tal. I va ser una aposta que va sortir bé i aquest any volem repetir-ho, i com que havíem fet com això de la gira de sales aquesta, que estem aquí plorant per veure si ens surten o no ens surten els números... No ho diguis, això. Sí, home, sí, fer l'Apolo i que vagi molt bé, doncs, és a dir, Barcelona és mitja Catalunya, quasi a nivell de població. Aleshores, doncs, l'Apolo és una sala que és com més o menys agraïda de fer, com si diguéssim. Lo Submarino de Reus, doncs has de posar-t'hi molt bé perquè Has de ficar més pedra. T'has de remengar bé, Sí, per sí. entrar-hi. Però l'Apolo està bé i fa il·lusió. I aleshores, totes aquestes coses que havíem preparat per la gira, que no ens hi cabien aquelles sales tan petites, perquè hem fet la gira pensant molt més en els concerts d'estiu, que és una cosa que més o menys té sentit, no? Doncs a lo Submarino de Reus, tot allò no ens hi cabia. Aleshores vam pensar que estaria bé poder fer una sala almenys on ens cabés tota la tonteria aquesta que ens A la gent de Reus no li paren de caure pals per tot arreu. No, al revés. Si Al revés, de gràcies per incloure'ns. És collonut, la sala aquella és una passada. També s'ha promocionat aquest concert com l'únic concert de Barcelona sense col·labos. Explica'ns una mica això. Això és una broma, no? Això suposo que és una broma, sí. vale. Diria que sí.
És a dir, no farem col·labos, però... Bueno, no ho sé. Sí, De sobte n'hi haurà i Perquè és com... Per què? no sou un grup que faci gaires col·labos en general. No n'hem fet ninguna, crec. Però, bueno, vull dir que ho podríem vendre això com que està superbé i hem d'estar orgullosos d'això, però qualsevol veurà que som tontos perquè de les col·labos funciona bé i ja està. Clar, perquè tu Valèria, per exemple, sí que has fet moltíssimes col·labos. Quin paper tenen? Amb el Serrat. Ara, Ja. amb el Serrat, amb Figaflaues, no, en molts grups, no? També, amb Figaflaues. Sí. Quin paper tenen com en la promoció també d'un artista, en la col·laboració entre diferents projectes? O sigui, a veure, a mi em va passar que em vaig fer moltes al principi, sobretot, però perquè estàvem com construint una mica el concepte escena, perquè estàvem una mica lost, jo crec. O sigui, jo almenys, això, ens vam conèixer com a tots i totes els que estaven en aquell moment, com començant a fer indie pop o alguna així, en una entrevista de rock que érem la Julieta, el Xico, la Julieta encara no havia tret res, però ja estava allà perquè crec que tenia un contacte que ja era com traurà alguna cosa ara, per tant, ja la introduïem. La Julieta, el Xico, Mayo Serrasolses, l'Ari i jo, i una que es deia Gem Sol i una altra que és la Júlia Blum. Sí. I recordo que allà va ser quan ens vam conèixer i per afinitats i tal... Bueno, i el soc un bohemio, perdó, l'he deixat. I llavors ens vam anar fer com col·legues, ens vam aprendre alguna cosa, llavors, no sé, suposo que per ganes d'explorar i anar a l'estudi i ensenyar les noves realitats i que estàvem tots molt més frescos, era com, uah, no sé, sortia des d'una il·lusió i una cosa molt ingènua i superbonic, i jo les escolto ara i penso que bebès, però que pur, saps? O sigui, que guai, perquè això sí que era per mi fer una col·laboració amb el que significa ser una col·laboració. Llavors sempre ho he intentat concebre així. Jo mai he fet una col·laboració per xifres. De totes les que tinc, mai. Però alhora és una cosa que sí que passa. Ara mateix, clar, a mi em passa. O sigui, una cosa que sí que sento que vull que deixi de passar, que és que el meu top de Spotify són col·labos que he fet amb altres grups, saps? I és com... Bueno... Però sé que la gent que em coneix de veritat i que li agrada el meu projecte no es basarà en les col·laboracions. De fet, en els directes gairebé... Bueno, és que no fem les col·laboracions perquè no són en el meu disc. O sigui, en el meu últim EP... O sigui, en el meu disc tenia col·laboració amb la Meritxell Nederman, amb el Ferran Palau i amb Flashy Ice Cream, amb l'Anxo Fa. El meu primer disc i últim, perquè no he fet més discos, només he fet 2 EPs i un disc. I la resta, o sigui, ja el següent EP no tenia cap col·laboració. Tipo que sí que és veritat que crec que la gent té molt present que he fet col·laboracions, però perquè he col·laborat amb altres artistes pels seus projectes, que això també em mola, perquè al final és adaptar la teva, com, no sé, el teu ADN artístic en altres sonoritats. I a mi és un exercici, no, és que m'encanta, o sigui, m'encanta. No, és un repte creatiu i és un repte estratègic que tampoc hi ha per què negar-ho, no? Vull dir que hi ha gent que li ha sortit realment molt bé tenir aquesta porta d'entrada a través d'un grup exitós. Segurament, és que a mi tampoc m'ha servit molt. O sigui, per mi no ha sigut, des de la col·labo de Figaflaues, no, perquè en el disc de Figaflaues ells encara no eren ni famosos, de fet me'n recordo, no estaven ni a Halle, de fet jo els hi vaig presentar a Halle i qui eren. A mi és de les meves preferides d'aquell disc. No és broma, em surt moltíssim. Jo m'aventuro amb una altra cosa, a veure, diràs que sí o que no. També suposo que per el que explicaves al principi, té molt més sentit que tu o el Bohemio faci col·laboracions perquè esteu sols. És a dir, no esteu sols perquè teniu gent i sempre col·laboreu amb tal, però és a dir, com a entitat artística sou una sola persona prenent les decisions artístiques. Sí. I aleshores suposo que buscar a altra gent és a dir, com per compartir les misèries de tot el que suposa fer una cançó a vegades no està mal, no? No, i de fet ara m'ha estat pensant una cosa que sempre ho he dit, que al final això, fer un projecte d'autor o d'autora és super solitari i no només t'acompanyes en processos creatius, sinó que també en això, en fer teràpia col·lectiva, de col·lectivitzar molt més això, perquè és que per això jo crec que ens vam fer tan col·legues en aquell moment, perquè era com... Tu, tio, no sé... O sigui, me'n recordo que ens feien preguntes que ara... Una mica de caliu, també. Sí, era com... com porto una seqüència al directe, saps? A més, superjoves tots. Clar. Sí, no sabíem res. No? És que de l'hora és molt guai. Bueno, i d'aquí un temps diré, la Valeria de 24 anys tampoc sabia res. O sigui, que diré el mateix de mi ara, saps? Però que al final hem anat aprenent, ha sigut fer com un màster de la indústria, però en primera persona i autodidactament una mica. Clar, des d'aquest moment en què vosaltres veu començar a créixer i us veu començar a fer col·legues fins a l'actualitat,
gràcies a Déu, jo crec, i crec que és una bona notícia, han sortit moltíssims més grups, hi ha molta varietat de música diferent en català i ens està passant una mica aquesta idea, que no sé si és real o no, de que sembla que hi hagi més músics que oients, no? Vull dir que no sabem si hi ha tant públic per tots els grups que estan coexistint ara mateix. Teniu aquesta sensació i creieu que és un problema o creieu que és una cosa positiva i natural? Jo he escrit aquesta pregunta perquè a mi em dóna la sensació que vaig als concerts i em trobo a tota la mateixa, o sigui, a tota la gent, la mateixa gent a tot arreu. Però això és guai. Ja, però llavors penso, vale, som 4 gats que estem alimentant tota la indústria cultural d'aquest país. Take my money, jo no necessito veure ningú no, més. em sembla perfecte, però llavors potser no hi ha tanta gent. No ho sé, què en penseu? Bueno, és a dir, tu no deus anar a molts concerts a fora de Barcelona, no? A Vilafranca. A Vilafranca, algun, potser. Catalunya Nova, Sí, però de la més vella de la nova. La Girona de la Nova. Correcte. Entre Reus i Vilafranca allà estarem. És a dir, tu formes part de la gent que consumeix concerts a Barcelona, però per sort hi ha altres llocs a Catalunya i per sort nosaltres veiem cares diferents, no?, cada dia, que està bé. Sí, no, però entenc el que vols dir, en plan, com que aquí, clar, al ser l'únic lloc de cultura segura de que cada divendres hi haurà un concert a una sala, potser només hi va un tipus de gent, no?, també. I com que crec que és un hàbit també anar a consumir concerts i no tothom el té, i igual que consumir música en català, doncs, també està limitat, o sigui, que alhora, no sé, també és... O sigui, a mi em sembla una mica... a vegades una virtut perquè ho fa més especial, que tu et creus que només escolto jo aquest artista i te'l fas molt més teu perquè no es massifica superràpid quan sona una proposta a Catalunya, però sí que és veritat que això, que crea falses esperances potser algú que estarà allà picant pedra i que pel que sigui no podrà viure això inclús mai i que es pensa que sí, no?, i està deixant de fer altres coses i es frustra i és una frustració. No ho sé, sí que sento que hi ha noves propostes i que és surrealista pensar que tothom podrà viure d'això. Però clar, on poses el barem? O sigui, què pot viure d'això i què no? O sigui... Sí, i que tampoc no... Vull dir que tampoc no... Crec que ningú que comença a dedicar-se a la música ho fa pensant en què es dedicarà a això. Vull dir que tothom va perseguint altres coses. Els diners és una cosa que ja l'anem perseguint després quan tenim la sort o la desgràcia de que ho fem la nostra feina. Però la gent que comença perquè té unes cançons i les vol ensenyar. No comença per... Bueno... Jo crec que això està o fantàstic, que molta gent ho viu així, però hi ha molt ploramiques també en aquest país de oi, jo perquè no tinc dret a guanyar-me la vida fent la meva música i perquè no em programen i tal, i penso, bueno, noi, vull dir, l'art funciona una mica així, no? Però sobre això, jo crec que és molt fàcil que ara l'àrbol no nos deje ver el bosc, és a dir, que ho mirem una cosa que està passant des de tan a prop que igual perdem una mica la noció del temps. Jo crec que molta música n'hi ha hagut sempre, i molts grups amateurs també, vull dir, però això és saludable com per una cosa una mica darwinista. Com més gent hi hagi fent música vol dir que més bé sortirà a la resta, no? És a dir, com més ens anem retroalimentant i més ens anem comparant i més gent hi hagi competint, com si diguéssim, per passar pel foradet, vol dir que ha de ser millor. Si només tinguéssim un grup com a Xina, que només tenen un grup, seria una merda. Però, per exemple, de competir, que dius per passar pel foradet, vosaltres a vegades us sentiu amenaçats, en certa manera, veient això que diuen ara, no? Revolució de l'escena catalana, cada 2 dies surt un grup nou, tal. Sentiu com... Ho entendria, no? Vull dir que crec que és normalíssim que passi. O sigui, hi ha molts inputs, però, bueno, no sé, crec que és ja al final fer teràpia. O sigui, jo, en plan, no sé si amb terapeuta no, però tu mateixa tenir clar els teus valors, què estàs defensant i confiar en tu i o sigui, fer una mica un dafo del teu projecte i saber què t'està funcionant i què no i no sé, i com quedar-te amb les fortaleses i intentar ser capaç de que si veus algú altre que està fent alguna cosa que a tu et faria il·lusió, no sé, jo ho veig com un repte, saps? O sigui, bueno, potser d'aquí un temps ho puc aconseguir. O sigui, intento pensar això. Perquè potser és una protecció d'haver... Perquè, clar, em recordo un any que sí que va ser més... O sigui, recordo com tenir més el punt de mira, dir, ai, mira, un projecte indie, mono, nova, que guai, com hi ha poques noies que estiguin fent això. Després que n'és molt més gent a fer això, que jo ho trobava normal, perquè dic, home, doncs això vol dir que hi ha gent, hi ha oients que estan disposats a escoltar-nos, i dic, doncs que bé, però clar, que després aquesta gent tingui propostes que tu no has tingut. Jo recordo que al principi com que em notava com una nena mimada, al principi, saps? O sigui,
de dir, tothom donava l'atenció parlant d'aquest discurs, però ara hi ha molta més gent que s'ha sumat a aquest discurs, però em sentia com més, tipus, estic perdent potser aquest focus, i després ho he vist com una virtut, o sigui, amb el temps he dit, està genial no ser sempre al punt de mira, és genial, no... ningú estarà esperant res de tu, i crear des d'aquí és una sort. El tenir aquesta sensació de ningú està esperant res de tu, o inclús quan amb molta gent del meu voltant em diu, és que ara he de treure això, com ho faig? I dic, és que realment ningú estarà cada dia pensant quan trauràs alguna cosa. No, es que per res. Yo creo que Chicos, perdonad, he estado unos días de vacaciones. Sí, en plan, he estado desconectada de las redes, lo siento. No, això ho sento, però crec que aquí a Catalunya ningú va d'aquest pal, jo crec. Segurament, no. Totalment. Sí, però bueno, hi ha un tema de velocitats i de modes que suposo que ens afecta com a la resta del món, que és que mentre hi ha hagut una època molt daurada del que és l'urban i s'ha donat molta atenció, molt focus i tal, ara espero jo personalment, pel meu gust personal, que està com mig desapareixent o quedant mig a un costat i que ja està havent un altre repunt de cosa més instrumental, amb guitarres, amb instruments, perquè al final no s'ha tirat gaire d'instruments aquests anys, amb minibús intergalàctic, amb Damper Albo, amb Robí de Calafresca, que és un estil que potser els 10 anys últims no l'hem tingut massa present. Llavors... Seguien estant aquí, I eren, clar que hi eren. Hi eren. Sí, no estarien ara tampoc on són. A mi m'agrada aquesta incertesa, aquest moment de, ara cap on anirà? Això em fa molta il·lusió. A veure, si de sobte la notícia és que va cap a un punt que no ens agrada o no ens beneficia, doncs em sabrà greu, però de moment que estigui així una mica final obert, ara em genera molt interès. Clar, hem de tenir molt clar que el nostre ofici és molt volàtil, no? Vull dir que això ens ho hem de repetir cada dia i que ningú ens ha promès 10 anys de carrera, ni 20, ni res, no? Som afortunats avui i demà, doncs... Tal qual, 100%. Sí, però per exemple, aquests anys que hem dit que sí que hi eren, però semblava que potser la música més de guitarres i tal estava molt més allunyada, per exemple, del públic de masses adolescent o jove. Costava més apropar-se al públic jove si no era a través de la música urbana, per exemple. I ara, doncs, sembla que no, que de cop doncs, tot això està començant a triomfar i a funcionar bastant. Jo em preguntava si tu, Quim, et sents que has obert una mica de camí en tot això, com et fa sentir l'ego personal. Cada dia ho penso. Però tampoc és un públic especialment jove, no? No, anava a dir. Vale, potser no són adolescents. Quiero verlo. Penso en universitaris. En universitaris, jo crec. Universitaris potser sí, però alhora, no sé què en penseu, però fins a quin punt necessiteu tenir públic adolescent, saps? Jo crec que ja està bé que cadascú tingui el seu públic i que si el vostre públic té la vostra edat o inclús més grans tampoc passa res. De fet, hi ha gent que té més pasta per comprar entrades. Sí, jo sempre ho penso. Quan vaig a concerts al Bohemi dic, mira, és que almenys la gent pot pagar aquesta entrada, saps? I dic, olé, saps? Efectivament. Però bueno, o els vostres. Volem tot el públic, no volem només una part. Volem tot. Vull dir que hem de pensar en tothom. I al final els adolescents són els metges de demà i els advocats de demà. Sí. Tema producció. Estem perdent el cap amb la producció. O sigui, jo de cop i volta estic com sentint moltíssim més a parlar de la producció, que té un paper com molt més important ara mateix en la música que fan tant els artistes de fora com els artistes d'aquí, i que sembla que sense gaire recursos i com només amb una part de producció molt potent ja pots fer com una obra que valgui molt la pena i que hi hagi un salt qualitatiu. És cert això? Ens ho estem inventant? Producció musical. Sí. Com que hi ha hagut un salt qualitatiu en la producció a l'escena musical d'aquí. Potser abans de començar a seguir debatint sobre això podem posar el tall que teníem del Pep Saula. Quina il·lusió estar aquí aquesta nit. Abans de començar amb la cosa que m'han escrit aquí, volia comentar una cosa, ja que la cosa va de productors, que és que de la mateixa manera que és molt important que existeixin premis com aquest per reconèixer i difondre la tasca del productor, també és molt important que els segells inverteixin en producció, que respectin els nostres drets editorials i que tinguem unes bones condicions de treball. La veritat és que és molt emocionant per mi poder dir-vos que més de 120 productors catalans ens estem associant en la que serà, ja no de Catalunya, sinó de l'Estat, la primera associació de productors i productores musicals. Està passant i és una gran notícia. Dit això, a tots els agents, autoritats, segells, agències, premsa, tothom, parlem-ne, volem fer moltes coses, volem treballar. Però més que res, aquí el Pep Saula es va quedar gustíssim amb el tema de la producció, que jo no sabia que era una cosa tan important. Impressionant, quina llàstima no haver-hi estat als... Hosti, llàstima ara. Parla bé, parla molt bé, en Pep. Sí, molt bé, Pep. Impressionant. Des d'aquí un aplaudiment. I tant.
Però bé, com deies tu, Valèria, que no sé què està passant al món de la producció perquè sigui un món tan masculinitzat. O sigui, no hi ha dones que produeixin o quin problema detectes tu? Uah, és que jo, és com una... Si obro això, tinc molts issues amb això, perquè realment, Resumit. quan jo tinc una maqueta molt acabada que produeixo jo a casa meva, sempre he tingut la necessitat d'enviar-la a algú altre i acabar-la de fer amb algú altre. I molts cops em dic, uah, però Valèria, bueno, perquè em dic, no, és que no tinc les suficients nocions musicals o el que sigui. Però realment crec que és molt més que això, perquè realment sí que ja ho domino i fa temps que estic darrere d'això. És molt més que no sé, el síndrome de la impostora està molt més àlgid en això perquè no tinc cap referent de tia, si no em sento gaire segura, saps? En treure-ho pur, o sigui, sempre sento que ha d'intervenir algú més en això i sento que a vegades m'he hagut d'allunyar d'estar produint amb tios perquè m'abruma una mica, la veritat, m'abruma bastant. Crec que és una energia... O quan tinc la sort de trobar tios produint amb que tenen una energia zero masculinitzada, allà m'hi veuràs, allà torno. Però sí que... Hòstia, és que a vegades és bastant fort, O sigui, no vull tirar de tòpics de lo típic de... Bueno, és que l'energia masculina és abrumadora i que l'hem de canviar. No, però, hòstia, realment és potent. O sigui, se'n parla poc d'això. Se'n parla poc dels espais de treball també artístics amb aquestes característiques. I ja per acabar, us fem una mica la pregunta de la setmana, que és, clar, a l'haver-hi les xarxes socials hi ha la part de la promoció, però potser no hi ha la part de la crítica que hi podia haver abans, quan les promos s'havien de fer en un mitjà professional, amb periodistes culturals, que en sabien molt de música i cada cop en una entrevista et podien fer una pregunta potser més compromesa o on tu podies tenir una conversa més tècnica de la composició, de la lletra, i ara, en canvi, les promos són una cosa molt més banal i molt més frívola i alhora també que et poden comentar de manera molt més anònima. Creieu que és cert el mite de que s'ha parlat aquesta setmana amb el disc dels Tiets i tot plegat, que falta crítica musical professional valenta? No ho sé. Crec que si ens prenem en sèrio en tot, ens hem de prendre en sèrio en tot, i si només ens volem prendre en sèrio amb les coses amb què ens convenen, potser més val que no castiguem ara més del compte dels Tiets per haver tret el disc. Crec. Vull dir que o tot o res, i som un país més aviat de res que no de tot. Aleshores, em sembla... L'article en si em sembla poc valent. L'article estem parlant d'un article perquè només ha sortit una unitat d'article. Correcte. Però l'article justificant el tuit. L'article, sí, correcte. Bueno, hi ha un article. Sí. Me'n va arribar un article, que no el vaig llegir, però en un llibre del Dostoyevsky, l'Ivan Fyodorovich, va ser un article sobre no sé quin tema que és d'interès a Moscou de sobte. I de sobte, els ateos més liberals es posen molt a favor de l'Ivan, però també els cures també es posen molt a favor de l'Ivan, i tots han llegit el mateix article. La cosa d'aquest article és que és un article escrit per una persona que és conscient de que està venent per vendre, i això ja passava fa 200 anys i segueix passant ara, i el carmelet aquest de tenir que el grup més idealitzat dels últims anys a Catalunya, que parlaves molt al principi de coses idealitzades o idealitzables, pues que de sobte surti algú i dir pues a mi aquest disc m'ha semblat que no sé què i trobo que ningú està aquí dient res. Tampoc no opina sobre l'article, crec. L'article tampoc opina sobre el disc. Simplement diu que algú hauria d'atrevir-se a dir que aquesta música és una merda. Però ell no és qui s'atreveix tampoc a fer això. Ell diu, algú hauria de... No seré jo. És l'únic article que més o menys s'ha atrevit a tocar 4 temes tècnics de què li sembla l'estil, la composició, les lletres... Sí. Vull dir Parla que... com d'una certa descafeinització de les lletres, del sí, del... Cada any a l'Enderrock ens obliguen a tots a anar a fer l'entrevista a l'Enderrock i l'Eli ens fa una entrevista cançó per cançó on podem parlar de coses tècniques, coses de la lletra, coses de la música, l'altra coses que igual els Tiets no l'hagin fet, però suposo que sí que l'han fet. Però vull dir des d'una mirada externa, també. Vull dir, no de tu explicar com has construït allò, sinó de que algú que en sap de música et critiqui o t'analitzi si allò té una qualitat o no. Sí, deia que no hi havia... Era bastant superficial... Perdó, perquè no sé qui ha escrit l'article i m'encantaria conèixer-lo i parlar amb ell. Però deia que no tenia hits com o eren Olivia i Desembre, però no hi havia tampoc molta profunditat. Bueno, per el que a mi em va semblar. No em va semblar com un article escrit per un professional de música, sinó per un periodista musical que no té per què ser el mateix. Molt bé.
Doncs, Hem nois, d'acabar. moltes Em sap molt gràcies. greu, però ens fan apagar micros. No, i que hi ha una feinada aquí a tallar. Déu meu. No, no talleu res. Moltíssimes gràcies. Això és A Com vosaltres. dir-t'ho, el podcast de l'Escola Guillem Agulló. Adéu. Gràcies. Adéu.